Fins a 193 espais vinculats en la Guerra Civil a la comarca del Baix Ebre ja estan inventariats per primer cop. Se tracta d'un estudi elaborat pel Consell Comarcal i l'empresa Terranyà. Són gairebé 200 fitxes d'espais poc coneguts fins al moment, entre elles trinxeres, fortificacions i fins i tot un camp d'aviació a roquetes. El president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Xavier Faurà, assegura que aquestes fitxes seran ara una eina de suport per als municipis perquè puguen començar a preservar i divulgar els vestigis. El que farem és facilitar-los aquest, aquest document als diferents, als diferents municipis perquè, de fet, aquest document el que serveix és per, és per posar en valor els aspectes de la, de la, de la memòria històrica. No? I, per tant, ara comença la feina a fer eh, perquè es poden, se pot utilitzar aquesta documentació de mil maneres. Per a l'elaboració de l'estudi és tan necessari estudiar la bibliografia existent, consultar arxius, buscar informants i fer una recerca geogràfica uns estudis que permetran fer més visibles espais desconeguts fins al moment. Hi ha moltes zones interessants que són, que són poc conegudes al Baix Ebre. Una d'elles és entre els marxes Esquerra i Dret, Tortosa amunt, va ser, tot el riu Ebre, va ser front de guerra durant 9 mesos i per tant va ser atrinxerat pels dos bàndols. Hi ha trinxeres destacades, rellevants, algunes de les quals es podrien recuperar. Entre els diferents elements inventariats hi ha casamates a l'Imi Delta Nord, pistes militars que travessen la serra de Cardó Boix o antics hospitals militars al balneari de Cardó a Benifallet a la ciutat de Tortosa hi destaquen els més de 40 espais catalogats vinculats a la Guerra Civil. En la línia de divulgar aquests espais, el Consell Comarcal instal·larà plafons informatius a l'estació de xarta de la Via Verda per explicar que part de la via de la Vall de Safan va estar construïda per presoners de guerra republicans.